Doncs la veritat és que venir aquí a l'INEF amb la Federació Catalana de Ciclisme sempre és un honor. Hi ha molt treball a darrere i que te'l reconeguin, i a més una federació tan potent com la Federació Catalana de Ciclisme doncs és un orgull. Bé, sabia que teníem opcions, és sempre molt complicat assolir un títol mundial, han de quadrar moltes coses, però sí, hi havia opcions però s'havia de fer, així que res, vam aconseguir-ho i la veritat és que brutal i és un somni fet realitat. Ara, durant totes aquestes 2 setmanes han estat plenes d'entrevistes, plenes d'actes, i molt content de que m'ho reconeguin d'aquesta manera, perquè és això, com he dit abans, hi ha molta feina darrere i per mi és molt important que es reconegui tot aquest treball. Sí, aquí a Catalunya hi ha molt de nivell en bici trial i es demostra cada any en totes les categories, i jo crec que està superbé perquè portem el nom de Catalunya al món i donem tots aquests resultats i d'alguna manera posem la Federació Catalana de Ciclisme a lo més alt. La veritat és que molt bé, estic molt content, és un centre en què jo hi vaig ser d'alumne i d'alguna manera poder-hi continuar involucrat com a tècnic de trial, la veritat és que estic supercontent i crec que puc aportar molt en els alumnes, tant a nivell esportiu com a nivell personal. Bé, ara el que queda és seguir, l'objectiu òbviament és tornar-ho a aconseguir, sabem que tenim opcions perquè ja ho hem fet, però sí, el difícil és continuar amb aquests èxits, però l'objectiu és aquest, continuar amb el mateix nivell.